Rebons és la darrera moda dels col·leccionistes. Es tracta de pepes hiperrealistes fetes en vinil o en silicona. El seu procés d'elaboració pot durar més d'un mes i la col·locació dels cabells és la part més laboriosa. Tot d'una vos ho mostram. Serà com sempre, a l'ara mateix. Coneixeu els nadons reborns? Són la darrera moda entre els col·leccionistes. Pepes exclusives i hiperrealistes fetes de manera artesanal. El seu procés de creació tarda més d'un mes i la part més complicada és la col·locació dels cabells. Moltes dones ho compren per ús terapèutic. Nento és un reborn que tindrà els ullets oberts, si te fixes. Després, aquest és el color de cel en els ulls, perquè l'han triat color de cel, i el cabellet és oscur. Tant hi pot haver prematurs, que nosaltres n'hem fet de prematurs també, com a nins de mig anyet, per exemple, i el pes varia de 2 quilos i pico, de 2 quilos, depèn de lo que càpiga de material a de dins. Perquè aquests reborns van rellenos de microvidre, i el que començam després de foradar el nas i després de tenir net el vinilo és dibuixant les venes. Quan has dibuixat les venes se dona una eixugada amb aire calent i quan hem acabat d'eixugar que està fred se pot començar ja a donar capes de pintura. És un procés de creació molt laboriós. Quant de temps tardes en elaborar-ne un? Pues més d'un mes, perquè la pintura du ja moltes d'hores per mort de les eixugades i els detalls, i llavors es posar el cabell també du moltíssimes d'hores, perquè és un cabell natural, és un cabell que és de moair, se clava amb una agulla, se va clavant d'un en un i clar, du moltíssima feina. Com més gros és el cap, més feina i més cabell te du. Quin és el perfil de la gent que compra aquest tipus de pepes? Jo sempre dic que no és per una nina petita, no és una muñeca com un nenuco de jugar i posar xupeta i llevar i tal. Però en tenc de nines, tenc nines més majors i jo tenc persones majors, o sigui, tant amb deficiències com que han tingut qualque pèrdua, com gent com jo, per exemple, que mos agraden, col·leccionistes. I hi ha gent, com deies, que també el pot utilitzar com a teràpia, no? Que sigui beneficiós per ell, com per exemple persones que tinguin Alzheimer. Sí, se pot emplear com a teràpies en gent amb Alzheimer, amb autismes. Jo t'he dit que tenim una lota, ja no està en el lota, que fa un parell d'anys me'n va comprar un recient preciós i el s'endú de viatge, el s'endú per tot, s'ocupa de comprar-li cotxets i coses d'aquestes. I, per exemple, quin preu té un reborn d'aquests? El que és el reborn en la cosset de tela d'un recient nat, el tamany d'un recient nat, el que han dit 40 i pico fins a 50, 51 centímetres, se'n van a 350 euros, més o menys. Si ja és cossetes de vinilo, pues se'n va a 400. I si llavors un muñeco més gros, que és d'un mig anyet, se'n va a un 450. I a banda de les pepes reborn, també veig que crees altres tipus d'animals, com per exemple aquest porquet. Sí, aquests porquets, tant tenim porquets com tenim monedes i això, mos venen dels Estats Units. El que són els animals són més econòmics perquè la pintura no la poso jo. O sigui, mos venen prefets, nosaltres el que fem és posar-los el relleno, muntar-los i vestir-los. I llavors els hi posam el detall. Per exemple, el porquet mos du un xupete, que tant se pot llevar com posar. I veig que també teniu monedes. Sí, tenim... Ara mateix tenim dos tipus de monedes. Un gorilet, molt petit. Quin tenter, més o menys? Aquest goril·la, recient nadat, o una cosa així, o d'un meset, una cosa així, l'hem d'acabar de muntar. I després tenim una margalita. Aquesta és més grosseta. Més grosseta, també és un bebè, per lo que veus, aquesta està dormida i també pot dur xupete. I t'han arribat fins i tot d'Austràlia. Sí, m'han arribat fins i tot d'Austràlia. I són rebons que donen la volta al món. Pues sí. Venen de l'altra punta del món, alguns.